I en bàsquet, de la jornada de l'ACB deixa el Real Madrid com a líder de la classificació després d'un pla de victòries dels representants balears. Ahir els blancs varen imposar el Burgos amb 19 punts de Sergi Llull. Rudi Fernández també en va portar 13 més. El València Bàsquet va guanyar a Fuenlabrada amb la baixa de Joan Sastre, però amb la presència de Sergi García, que va anotar 6 punts. El Guipúscoa d'Alberto Corbacho també va vèncer davant del Gran Canària amb 6 punts del mallorquí, que va protagonitzar una de les grans cistelles del partit.